ya. Vale, voy a comentar a un compañero. Pepe, ¿no quieres meter un bombero? ¿Está fuera? Dins de lo que és la formació contínua de la Diputació de València, s'ha programat este curs molt específic de lo que és el rescat en àuies superficials i realment és una oportunitat magnífica, sobretot estar així a Cofrents, perquè realment la pràctica ens ensenya molt. Estem molt acostumbrats a actuar en sec, però realment el que és el treballar en unes condicions d'àuia el fa totalment diferent. La gent està molt contenta i per supost que continuarem dins del que és el programa de formació contínua de la Diputació preparant més edicions d'este curs i uns altres que poden ser molt interessants. Es un curso de rescate acuático en superficie y lo que pretendemos es que la gente esté preparada y conozca las técnicas y las medidas de seguridad que hay que adoptar para una intervención. Vienen inundaciones, viene un río. Varían mucho las condiciones del rescate acuático con corriente a que sean aguas tranquilas. Técnicas de rescate principalmente, de víctimas aisladas, técnicas de autorrescate también, para la propia seguridad del rescatador, saber cómo desenvolverte en el medio acuático con corriente, con la presencia de corriente.